Primer de tot, ens hem de rentar bé les mans amb aigua sabó o amb una solució hidroalcohòlica. I després, bueno, agafar la mascareta i fixar-nos que la part blanca és la que anirà tocant la boca. I també fixar-nos que hi ha una part més dura, doncs aquesta part és la que anirà a dalt, que s'ajustarà al nostre nas. La posem sobre el nas. Primer de tot, enganxem la goma darrere de les orelles i després la fixem. Apretem el ferro sobre el nostre nas perquè s'ajusti i després baixem la part de sota per tapar bé tota la boca. També aquí als costats, vigilar que quedi tot ben tapadet i ja estaria posada. I per treure la mascareta, doncs faríem el mateix. Ens rentem bé les mans, igualment, amb aigua i sabó o solució alcohòlica. I treure les gomes de darrere de les orelles i la traiem de la boca. I per guardar-la, doncs millor tenir-la dintre d'un sobre o una bossa de plàstic i tenir-la, bueno, en algun lloc una mica guardada, que no estigui a l'abast de qualsevol.